Un dia més, la Policia Nacional ha detingut 8 persones per celebrar una festa a un bar el passat dissabte a Eivissa. Els agents, arran d'una telefonada al 091, es varen desplaçar a l'establiment i varen comprovar com unes persones pujaven i baixaven la persiana del local. Després varen accedir a l'interior i comprovaren que estaven celebrant una festa. El passat cap de setmana, les forces de seguretat també denunciaren una vintena de persones que participaven en una altra festa privada d'aquesta casa. En aquest cas, va ser a Sant Josep, a una finca, al camp on l'organitzador va contractar servei de càtering i disc jockey.